Molt bona gent, avui us portem l'unboxing de Monster Hunter Rise, l'edició especial de col·leccionista. Bàsicament és un joc que estava desitjant que arribés ja, perquè sóc un fan de la saga i no només això, sinó que li he fotut una missada brutal a la demo, enfrontant-me al Magna Malo. Doncs, a part del contingut col·leccionista, jo, com l'he demanat a Game, gràcies a una col·laboradora també de Nintendo Hype, pues, m'han donat la carcassa metàl·lica i un pòster bastant espectacular, que és bàsicament la portada. I us l'ensenyaria, però queda massa gran per la càmera. Però bueno, jo us feu una idea, perquè és la mateixa portada. Així doncs, si us sembla bé, començaré amb la capsa metàl·lica. Ja la veieu. Anem a obrir-la. Quina passada, eh? Xulíssim. És un joc que tenia moltes ganes per això, perquè és que ha innovat molt, no sé, els canvis els han sentat bé, coses de comoditat. Sí que és veritat que en el tema de dificultat, estava una mica escèptic, però després de veure la demo al Magna Malo, crec que la cosa anirà millor. I a part, quan afegeixin el ranger i tota la resta d'actualitzacions, crec que millorarà. Doncs aquí la teniu, la portada metàl·lica, en aquest cas exclusiva de Game. Bueno, ja m'enteneu, o sigui, l'he demanat a Game i ben closa. Vale. La deixem per aquí i ara anem al que importa. Wow, aquí hem d'anar molt de compte perquè estic veient que ve a patar. Així per començar. Així que... Wow. Hòstia, sí que ve a patar, sí. Vale, el primer que tenim aquí és l'Amiibo de Magna Malo. I la veritat està bastant ben detallat. Em sembla bastant flipant. I és gran, eh? És molt, molt guapo, molt guapo, molt guapo. Molt guapo. I bueno, no l'obriré perquè me'l reservo per un altre moment, que vull donar-li un infart a algú de Nintendo Hype. I ja sabrà qui és i s'haurà donat per al·ludit. Però bueno, continuem. A veure, vale, aquí ve bastant encaixonat el joc, òbviament, com podeu veure. Oh, ve amb precinta de Nintendo. Això està bé. Perquè per la gent que no sap fer les coses com jo... Bueno, de fet estic... Ah, no, vale. No em deixis malament. Però per la gent que no té ni punyeta idea d'obrir els embalatges, aquestes alçades de la història, això va de puta mare, com podeu veure. Vale. No sigo com jo, aprengueu, vale? I bueno, aquí tenim... Com podeu veure, no ve en blanc, té un dibuix collonut, i això només em dona més hype, a veure que no es vegin codis ni coses rares. Vale, no, són rasques. Vale. Espectacular. Sí, pilleu l'estàndard, ja està de puta mare, també us ho dic. Vale, i tots aquests codis són de la versió Deluxe. Són coses exclusives. No els rascareu, sento. Però està molt, molt xulo, molt ben presentada, la veritat és que estic content. Són 100 euros, però amb l'edició de Game surt a compte, almenys al meu parer. Perquè a sobre de la capsa metàl·lica, de la figura del Magna Malo, bueno, l'Amiibo, i del contingut de Deluxe, també ve un pin. Bueno, un pin, perdó. Que he dit pin... I primer ho hem de corroborar. Sí, és un pin amb l'emblema i pa, enganxines. Quina llàstima em dona obrir les enganxines, però bueno. Tampoc és que
La volia per especular, però no m'ha sortit bé, així que... És broma, eh? No ho tinc en compte. Són enganxines molt, molt xules. El nostre amic. Un altre amic, bueno, aquest. Ah, molt bé, molt bé, dels nous. Oh, dios. Sí, els canins són l'hòstia. És que tenia molt de hype pel joc perquè és com agafar les parts noves del World, moltes coses bones del World, i moltes coses bones dels clàssics, fins i tot diria dels de PSP, l'ambientació del Japó, això m'ha flipat, i donar-li un extra de mobilitat i d'atacs. Es perden els estils, però es guanyen moltes cosetes en el camí, cosa que està molt bé. I la veritat és que estic molt content, sincerament. Sí, estic que... És bastant impressionant, eh? El propi joc. I l'edició, ja la... Bueno, ja la veieu. Anem a fer un plànol aquí. Que sigui... general, perquè veieu tota l'edició i tot el que conté. Vale. Ho volia deixar obert, però bueno, no crec que càpiga, així que ho deixo per aquí. Si us sembla bé. Déu-n'hi-do, eh? Ve bastant patadeta. I el pòster, no oblideu. Això ja game, ja us ho dic. I bueno, fins aquí l'unboxing de l'edició de Monster Hunter Rise. Espero que hagueu disfrutat i espero, sincerament, que li doneu una oportunitat al propi joc, perquè és una autèntica passada i n'estic 100% segur. Arran de la demo ja em van convèncer i bueno, ja venia convençut de fa temps. Així que, bueno, fins una altra!